Hola jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us recomano We Can Play, un joc de taula apte per tota la família que consisteix en una baralla de cartes on en cada una de les cartes trobarem dones rellevants de la nostra història. A banda del nom, també trobarem una petita descripció on podrem conèixer les seves gestes i també per què va esdevenir tota una icona. També tindrem en una de les cares de la carta el seu any de naixement, ja que aquest joc consisteix en fer un timeline de les diferents dones que anem revelant de les cartes de la baralla una a una. Trobarem grans referents molt famosos de la història com la mateixa Cleopatra, la Rosalind Franklin o l'Ada Lovelace. També trobarem altres grans icones que no eren tan famoses, o almenys per mi no eren tan conegudes, i que van tenir un gran impacte en la nostra història, com per exemple la Georgina Beyer o la Nancy Wake. Si voleu saber-ne més, podeu trobar més informació a la secció del racó del Joc-Tuber, al web del Museu d'Història de Catalunya. A reveure! I recordeu que la història també s'escriu jugant.